El cementiri de Sant Andreu ha estat l'escenari de l'espectacle poètic i musical Viu Espriu, que s'ha celebrat aquesta tarda en el marc de les celebracions del centenari del naixement de l'escriptor català. L'actriu Sílvia Bel i la cantant Llúcia Vives han conduït l'acte tot combinant la lectura de poesies amb la interpretació de poemes musicats de Salvador Espriu. Aquest concert inèdit s'ha dut a terme amb el desig d'apropar els valors de l'obra d'Espriu a través de la música i la paraula. Han aprofitat per fer l'acte d'inauguració amb aquesta música, amb poemes de Salvador Espriu, doncs que donat que és l'any Espriu i que just celebrem el centenari del seu naixement i que estem en un entorn com aquest, i ell havia escrit poemes entorn al cementiri, doncs ens recorden la cultura nostra, la nostra llengua i persones que han lluitat pel nostre país i que també tenien la ideologia doncs, de la pau, la llibertat i els valors doncs, catalans. A l'acte hi han assistit prop de 200 persones, fet que demostra que a poc les activitats culturals dins els cementiris estan guanyant públic. La promoció de la cultura forma part de l'ADN de Cementiris de Barcelona i per tant aquest acte doncs, creiem que s'inscriu plenament dintre d'aquesta filosofia d'empresa. L'acte organitzat per Cementiris de Barcelona ha coincidit amb la inauguració de la recentment rehabilitada façana del cementiri.